jo us presentem aquest espectacle. Un pa de gegants ple de sorpreses i balls. I com cada any ens acompanyen els gegants de les escoles de Badalona. Encetarà la mostra de balls els nostres estimats Tasi i Mariona, que aquest any els faran ballar els nois i noies de la colla degut a que no hi ha hagut cap escola que els hagi escollit. Així doncs, donem pas a en Tasi i la Mariona. Que bé que han ballat, no ho creus, Maria? I tant, sí que ho han fet molt bé. I mira qui entra a plaça. És el més petit de tots, que es va estrenar al Ba de Gegants 2007, i la Margarideta, que es va estrenar un any després. Són els gegants de l'escola Lola Anglada. Sí, ell representa un personatge més importants creats per l'escriptora, inspirat en la cançó popular Els Tres Tambors. I ella també representa la nena d'un dels contes de l'autora. I els acompanyen 4 caps grossos, el Pitus, la Mariona, el Dimoni i el Barretina, i tots 6 ballaran el més petit de tots.
bé que han ballat. I com llueix el vestit de la Margarideta. Sí, tens raó. Però mira, ja estan aquí els senyors de Ventosmir, acompanyats per en Badal, Ilona i la Chelito i la Ginesta. Els senyors de Ventosmir representen els antics amos dels terrenys i voltants d'on està situada l'escola. Es van estrenar el juny del 1995. Després, l'escola va voler tenir 2 gegantons més que també representessin l'escola i van fer en Badal i Lona, 2 nens amb bata. A ella li agraden més les llengües i per això té el cap ple de lletres, i a ell, que li agraden les matemàtiques, porta al cap números i signes matemàtics. Els van batejar el 2 de març del 2008. I ballaran el balset valencià. Felicitats! Felicitats. Mira, Maria, fixa't qui s'acosta. Són els gegants de l'escola Jonfrau. I hi ha en Jofre i la Clementina, que els porten els pares de l'escola. I es van fer amb motiu del 25è aniversari de l'escola. També ha vingut en Quimet, el seu fill, que el porten els nens de l'escola. Els acompanya la Falera, un capgros molt eixerit que va amb ells a tot arreu. Sí, i també ha vingut en Jam, un dimoniet molt divertit que es va estrenar el 4 d'octubre de l'any 2003 i té per padrins la dimonieta i el follet de la nostra colla. I ballaran la Vall de Dalt de la Jonfrau.
Mira, Maria, qui treu el nas per allà. És la Marina, que va acompanyada del seu germà bessó, Nun. Ella du a la mà esquerra una torxa de foc, símbol del progrés, i al seu vestit hi porta animals marins. El seu germà porta una gorra marinera i un cargol de mar també a la mà esquerra. Ella va ser estrenada el 23 d'abril del 2010 i ell el 5 de març del 2011. No ens oblidem dels caps Mar i Salada, que venen acompanyats de la Lorena i en Morgan, de l'escola Badalona Port. I com a novetat, l'estrena dels Dofins, el Golàfera i la Xerida, estrenats el dia de Sant Jordi d'enguany. Dit això, que comenci el ball. Vals Marina amb corrandes. Que comenci. Noi, que bé que ho han fet. Sí que ho han fet d'allò més bé. Però hem d'anar acabant la primera part. Veient tot aquest jovent, m'han agafat ganes de ballar. Què me'n dius, Maria? Em sembla molt bé. Què et sembla si convidem els nostres amics Ripal i Brunella? Fantàstic. I podem ballar el nostre ball a la Lola Lila.
la primera part del Va de Gegants. Oh, i tant, Maria. I encara no m'ha explicat que aquest Va de Gegants va dedicat a balls de gegants singulars. I per això us hem preparat una gran sorpresa. Pareu atenció als mocadors que teniu a les cadires. Cada color representa una ciutat diferent. Així que cadascú de vosaltres, d'aquí uns moments, viatjarà fora de Badalona. Exactament. Heu d'estar ben atents per saber a quina població heu anat. I sobretot, no els perdeu, que els necessitareu. Com esteu? Benvinguts al dissabte. Som el Xavi Coral i l'Espartac Peran. No es confonguin, som els presentadors del divendres, però hem estat convidats en aquest programa especial per conduir-lo. i com que és un programa dedicat a gegants, ens ha semblat adient buscar poblacions amb balls emblemàtics de Catalunya. Per això us convidem a que ens acompanyeu en aquesta recerca per les diferents contrades. Oh, no necessitaràs pas un especialista en cultura popular que t'acompanyi. I tant, comptem amb un dels folcloristes més importants de casa nostra, en Joan Amades, que tot just celebra el seu 125è aniversari. Què dieu, gent? Esteu preparats? Doncs que comenci el dissabte. Bona tarda! Des del plató del dissabte connectem amb l'Espartac, que està a Granollers! Bona tarda, blancs i blaus! Hola, granollerins, mocadors amunt, vinga, aquests mocadors, va, així m'agrada. Doncs aquí estem, Xavi, amb en Joan Amades. Però què tens mal de cap? Noi, fora de televisió se't veu més inflat. Que no saps que diuen que la tele engreixa? I tu? I tu que t'has mirat? Que t'has vist la closca? Ostres, i quina veu! Ei, para el carro! Em sembla que ens hem transformat, però mira, seguim, no ens amoïnem, que quan tornem el divendres potser tornem a la normalitat. Oh, d'acord. Vinga, va, doncs mira, darrere meu estan els gegants a punt de ballar el famós ball de festa major, el giravoltes de Granollers. No, aquest ja l'han fet. Hem arribat tard, noi. Ara ballaran el Cosme i la Damiana, els gegants vells que es van construir al taller de l'Iena. Fa 52 anys que estan a la ciutat i el ball que ens oferiran és el ball de gegants vells.
Aquest és un bon pla, eh? Sí, des d'aquí podem fer un bon pla. Bona tarda! Tornem a la retransmissió des de l'unitat mòbil. I ara, des de Vilassar de Mar. Bona tarda, Vilassar de Mar! Mocadors amunt! Vinga, aquests mocadors! Bona tarda! Hola, Xavi! Ens trobem a la plaça de la vila d'aquesta bonica població marinera, eh? És dia de festa major i ja es nota la calor. Bona tarda, gent de Vilassar de Mar! Bona tarda! Vinga, va, amunt els mocadors blau cel. Vinga, ben amunt, que s'us vegi bé. Oh, quin goig! He sentit a dir que aquests gegants tenen una història ben curiosa. Que ens la pots explicar, ben amic Amades? Oh, i tant! El Pigat representa un capità mariner que en un dels seus viatges cap a Amèrica es va enamorar de la filla d'un virrei i la va portar cap aquí amagada en un vaixell. I el ball que representen en aquesta diada és l'havanera d'en Pigat. I sabeu què? Sabeu de qui és parent en Pigat? Deixem-ho, que estem en campanya electoral. Doncs continuem des del dissabte. I aquest cop connectem amb Sant Cugat del Vallès, on es troba l'espectacle amb en Joan Amades. Bona tarda, Sant Cugat Vallès!
Aviam, aquests bocadors! Doncs Ben en aquí l'aire! estem, sí, aquí estem, en directe. La gent de Sant Cugat, vinga, va, com deia el meu amic Xavi, vinga, on estan aquests mocadors negres? Vinga, ben amunt! Vinga, va, què ens pots dir d'aquesta diada de Sant Pere, senyor Mares? Mireu, el dia de Sant Pere ens trobem en plena festa major a Sant Cugat. Al vespre es balla la dansa més popular i una de les més antigues de la ciutat, datada ja al segle XVIII. I sabeu com es diu? Paga-li Joan. Però a veure un moment, no ens sent prou clar, no està sent prou clar, a veure, qui balla aquesta dansa, digues? Oh, tothom, doncs la balla tothom de la vila que s'hi vol apuntar. Això sí, tothom va ben elegant. A més, els gegants, en Joan i la Marieta, també el ballen, tal i com mostren els seus complements. El ram que ell ofereix a la dona i el ventall que ella du amb il·lustracions de 2 balladors. Oh, doncs donem pas als gegants i aplaudim amb força. Ui, és que estic marejat de tant viatjar, És que se me'n va el cap. Uf, i encara ens queda un bon tros fins a arribar a Terrassa, Ei! He sentit Terrassa? Has dit Terrassa? Doncs mira, fem una cosa. Tu queda't al plató, que ja me n'hi vaig jo, que aquest és el meu poble, i aquest any serà la 30a ciutat gegantera de Catalunya. Un fort aplaudiment, sisplau!
Ja hem arribat. Doncs mireu, estem a la sortida d'ofici de festa major. Quin goig fan aquests mocadors vermells de Terrassa. Amunt! Mira, mira, enfoqueu el públic perquè tothom vegi quina animació hi ha a Terrassa. Amic Amades, que ens pots explicar potser alguna cosa? Alguna no, moltes. El ball que faran és interpretat pels 4 gegants. Els 2 centenaris, en Robesa i Navabona, i en Ramon Borrell i l'Ermessenda, construïts als anys 50. Excepcionalment s'ha ballat fora d'aquest acte durant la celebració dels 160 anys dels Gegants Vells i a dins de Santa Maria del Mar de Barcelona, en l'acte de la ballada dels gegants històrics. Doncs vinga, mocadors vermells amunt, preparats per veure el Ball de Gegants de Terrassa. Endavant! Corre. Ara ja està. Ara ja anirem. Va, això en marxa. Vinga, que agafem el cotxe. On em portes? A veure si ho endevines. Ai, no ho sé. Vinga, va. Nerviosa. Tants quilòmetres avui. I ens apropem a un poble que és festa major. Sí. Sento l'olor mar. La vaig sentint, Ens en miren, sembla que ja hem aparcat aquí. Aviam. Mira, sí, ja hi som. Doncs connectem amb en Xavier, A veure si endevineu on és. Vinga. Hola, Espartac. Endivina on hem arribat? Hem arribat a Badalona. I ara et faré de lic. Sí. Estem a les festes de maig. Hem arribat a la plaça de la Plana, on hi ha un munt de gent amb mocadors de tots els colors. Mocadors amunt, tota la Plana! Vinga! Vinga, aquests mocadors! Càmeres, enfoqueu-los! Aquí a Badalona és tradició que cada any, per la festa major, es fa un mocador de diferent color.
i la gent els col·lecciona. Oh, i tant! Sí, doncs des d'aquí, Plató, es veu molt maco, aquest mar de colors. Tens tota la raó, Espartac. És espectacular, no tens dentetes? Senyor Madas, què més ens pot explicar d'aquesta festa? Doncs para bé les orelles. Les festes de maig es celebren en honor al patró, que és Sant Anastasi. Sembla ser que el ball que interpretaran en aquest pa de gegants és la Melicana, la vanera d'en Jeroni i la Badamar, que són els gegants reis recuperats l'any 1996 i que van arribar en vaixell a la plaça de la Vila. Ja us ho podeu ben creure, això, I avui, excepcionalment, els acompanyaran els gegants de Pomar, la Dimonieta i el Follet. Però què dius? Que ballaran 6 gegants alhora? No m'ho crec pas. Doncs el que sents, exactament. Doncs vinga, preparem la Melicana i geganters de Badalona quan vulgueu. Uau! Ens ho hem passat tan bé voltant per Catalunya. Em sembla que a partir d'ara et prendré lloc, Espartac. Si està tan bé fora del plató, què et sembla? No, això ni parlar-ne, Que no, que sí. Però mira, però tot el bo s'acaba. I fins aquí el programa especial d'avui. El dissabte. Un fort aplaudiment, sisplau. Home, doncs esperem que us hagi agradat i que hagueu gaudit dels pobles de Catalunya i dels balls dels seus gegants. Gràcies, Joan Amades, per aquesta col·laboració extraordinària, I esperem poder seguir gaudint de vostè i la seva saviesa com a mínim 125 anys més, Deixa, gràcies a vosaltres, ha sigut un plaer. I a més anant amb cotxe amunt i avall, perquè això ja us ho diré. Jo he anat molt a peu, he anat amb ruc, he anat amb tot arreu, però això d'anar amb cotxe és una cosa molt, molt avançada, I que seguiu difonent els valors de la cultura popular i tradicional del nostre país. Sí, senyor, i com no dir-vos que el mèrit és vostre. Doncs bé, fem una petita pausa, però no marxeu,
No us n'adonareu i que tornarem a ser aquí. Bé, ara toca quelcom molt bo. Ara toca... Què toca? La rifa! Molt bé. Bé, només ens queda que donar les gràcies
en Xavi Coral, a l'Espartac Peran, a la Fundació La Roda, a l'Associació Cultural Joan Amades, al grup de música Incha Impro Quartet, al perruquer Miquel Carreras i a totes les colles que han participat en aquesta festa. I també volem expressar el nostre agraïment als actors que han donat veu i vida als gegants i capgrossos i a tots els col·laboradors que han ajudat a dur a terme el Badegegants 2015. I a tots vostès, gràcies per la seva assistència. I els esperem el proper diumenge al Fampides en l'aire. Fins l'any vinent!